Olá, sou el Carles e avui parlarem català. Oi, gente! No vídeo de hoje a gente vai ver uma entrevista com o nosso amigo Sergi Blasi, del Catalunya Parla e del Xerrem Amèrica. É uma entrevista curtinha, mas a gente queria que vocês ouvissem outras pessoas falando catalão de outros jeitos. Eu espero que vocês gostem, então vamos lá. Mas antes, não se esqueça de deixar um like e se inscrever no canal se não for inscrito. E se quiser comentar alguma coisa sobre a entrevista, é só deixar aqui nos comentários que a gente vai ler e vai responder. Ara, finalment, tio. Finalment, no? Sí, sí. Al viu i en directe, sí senyor, tio. Doncs llavors és una entrevista curteta, no hauria de ser gaire llarga, però sí que, clar, Ah, això sortirà al YouTube, llavors bé, ai, només ai, perquè ai. ho sàpigues. Però faràs talls, no?, de les coses que no t'agradin? Sí. Fins i tot D'acord. perquè no quedi molt llarg el vídeo. I bé, primer fem una presentació del Sergi, diu aquí, s'ha fet tot pel Sergi. Llavors, bé, dic qui ets, què fas, i bé, una miqueta. El meu nom és Sergi Blasi Selma, el nom complet. Soc de Barcelona, nascut a Barcelona, tinc 52 anys. Eh, Actualment estic visquent aquí al Brasil. Ja porto des del 2010, o sigui, 13 anys, aquí al Brasil, casat amb una aracajuana d'Aracaju, que és com es diu, la capital de l'estat de Sergipe, l'estat més petit del Brasil. Normalment ningú sap on és això, no? Però bueno, ja ho explico. Sí. Al nord, està al nord-est, 300 quilòmetres de Salvador de Bahia. Fantàstic, en un paradís. Estic en un paradís. Com he anat a patar aquí? Eh, T'ho explico ja? T'ho explico tot? Et foto el rotllo, no? Sí, no? Bé, si vols, sí. Sí. Eh, a veure, la cosa ha anat molt ràpid, no? La veritat. Jo vaig tenir un accident el 2008, un accident de moto i vaig perdre una cama, però vaig guanyar una vida. Mm. I això sempre ho dic, no? I ho tinc molt en compte, perquè és la meva segona oportunitat, no? I jo vaig conèixer la Regina, la meva actual dona, per internet, i em van venir a veure, perquè jo havia d'anar-la a veure, però com que vaig tenir l'accident no hi vaig anar. I va acabar visitant-me amb mi. I bé, per coses de la vida, li vaig tornar a la visita i li vaig proposar de quedar-m'hi un any. Ja porto 13. I la cosa ha anat així, això molt ràpidament. La meva vida professional sempre ha sigut la gastronomia. He tingut restaurant a Barcelona, el restaurant del Teatre Lliure, el vaig tenir per uns anys. Després vaig ser xef executiu a Gran Valira, director de restaurant principalment, però també portava les cuines de tot el sector de Soldeu al Tarter, i que per mi sempre he dit que ha sigut la millor feina que he tingut mai, no? I la vaig deixar per anar-me'n a la Costa Brava. I justament a la Costa Brava és on vaig tenir l'accident, no? Mira, I ja està. En poques paraules seria això. sí, perquè 13 anys en un minut són poques paraules. Però sí. Sí, aquí, una vegada aquí, mira com són les coses, eh? Jo no ho hagués dit mai, però m'he embarcat en uns projectes molt xulos Mm. de llengua catalana i que suposo que voldries entrar aquí, no? També. Sí, d'això anava a I parlar, de la teva vida doncs vinga, va, professional amb el pregunta, català. parla. El català. El català jo soc català, de Barcelona, molt bé. Sempre he tingut facilitat per escriure el català. Jo no soc lingüista, jo no soc professor, però m'agrada escriure, m'agrada patar-la també, m'agrada Mm. parlar amb la gent, parlo massa de vegades i tot. I res, i em vaig fer de voluntari als Voluntaris per la Llengua i em van destinar una parella lingüística. Vaig estar uns mesos amb aquesta parella lingüística i vaig conèixer el Rodrigo aquí, el Rodrigo Alves, d'aquí a Catalunya, d'aquí al Brasil, per les xarxes, pel Facebook principalment, no?
i vam començar a parlar, vam començar a conèixer-nos a poc, fins al final vaig arribar a escriure un article també aquí a Catalunya, molt interessant, jo crec, sobre gastronomia, no podia ser d'una altra cosa. I amb una anada de pilota, parlant clar, parlant en plata, una anada de pilota del Rodrigo, dic, escolta'm, jo estic a la Cal, deia el Rodrigo, jo estic a la Cal, en el programa Xerrem, i tu estàs de parella lingüística al Voluntaris per la Llengua. Què et sembla si fem alguna cosa semblant per aquí al Brasil? Dic, hòstia, m'apunto ja. I vam fer el Catalònia Parla. El Catalònia Parla és un programa de converses en línia que ho fem tots els dimecres durant una hora, a quarts de 8 del vespre, hora de Brasil, i tenim 7 parlants, que li diem parlants als que participen, i jo sóc el conductor, seria el guia, no? Bueno, jo m'ho faig tot, Em preparo la sessió, faig la sessió amb ells i bé, fins a la setmana següent. I ja està, i em surt, tot surt de dins, no hi ha res preparat, és tot intuïtiu, però resulta que està agradant i està funcionant i jo m'ho estic passant teta. Que guai, no? Llavors tu ets el guia, tu vas fent que les persones parlin, xerrin... Exacte. Jo durant la setmana tenim un grup de WhatsApp. Durant la setmana jo preparo una pauta amb vocabulari, i aquesta pauta diu el que farem o el que més o menys tocarem. A partir d'aquesta pauta, doncs, comença la conversa i em preparo unes preguntes, sempre amb preguntes en primera persona, preguntes fàcils. Ells ja parlen català, ells ja parlen, han estudiat català, hi ha que té el nivell B1, hi ha qui té el B2 i fins al C1, que també tenim nivell C1. Wow. Hi ha una catalana que porta 70 anys visquent aquí al Brasil. 70 anys? Sí, va venir als 4 anys, en té 74. Va venir al Brasil quan tenia 4 anys i per no perdre el català s'ha apuntat amb aquest programa de converses. I és fantàstic perquè ho toquem tot. No és tècnic, no és acadèmic, jo no sóc un professor, ells no són alumnes. Jo crec que això és el més important perquè treu, no responsabilitat, perquè és una responsabilitat, però treu estrès, no? Perquè, esclar, jo no puc anar de professor per la vida quan no he sigut mai de català, no? Però sí, com que es parlo català i sé català, doncs el que sí puc fer és ser comunicador, no? I em dedico a fer això, a comunicar i intercomunicants entre tots, a base de preguntes en primera persona, que siguin fàcils, i sempre cada setmana toquem un tema. I ara, a la tercera fase, perquè el programa consisteix en 3 fases, de 8 sessions cada fase, fins a 24 sessions d'una hora de durada. A la tercera fase, ara a cada 15 dies portem un convidat. Portem un convidat, catalanoparlant, lògicament, perquè intervingui amb els parlants i depèn de com sigui aquesta persona. Per exemple, ahir vam tenir, o abans d'ahir, vam tenir a la Marta Sayersa. La Marta Sayersa és una professora d'anglès, però en una escola a Barcelona. I el tema a tocar va ser les diferències entre el sistema educatiu del Brasil amb el sistema educatiu de Catalunya. I va ser superinteressant. La conversa va donar per més. La sessió és dividida en 2, perquè el Zoom només et dona 40 minuts, i com que d'això és una hora, la sessió ha de durar una hora, fem mitja hora i després mitja hora, que acaba sent 40 minuts primer i 40 minuts després, no? I la Marta va voler repetir. O sigui, el convidat, teòricament, només és la primera mitja hora. Però la conversa estava tan bona que diu, no, vinga. Ella estan a Barcelona a la 1 de la nit, connectant-se amb els brasilers. Sí, fantàstic. Que guai. Ja hi participaré jo en aquestes xerrades, també. I jo us espero la setmana que ve, Sí. Jo me'n recordo. Us espero la setmana que ve. Sí, que ja veurem el que tocarem. Ja us posaré el dia,
Que no sigui us enviaré complicat. la pauta aquesta i no, evidentment que no s'ha d'estudiar absolutament res. Jo no demano, ni els hi demano als parlants que estudiïn, de vegades els hi demano que es preparin alguna cosa, que pot ser ràpidament buscat per l'internet. Per exemple, fem un joc molt divertit. Quin és el meu indret? Ah, I jo pel privat de cadascú li envio un indret dels països catalans. Per exemple, a un li envio Barcelona, a un altre li envio el Canigó, a un altre li envio l'Alguer, a un altre li envio València i a un altre li envio Mallorca, per exemple, no? I llavors ell, en 10 minuts, que ho poden fer en 10 minuts, busquen per l'internet quines són les característiques d'aquest lloc, si hi ha festes populars, quines són les festes populars, què s'hi fa, què no s'hi fa, què hi ha, si hi ha alguna cosa interessant per explicar-la als seus companys parlants. Llavors, quan arriba la sessió, tothom ha de descobrir quin és l'indret que li ha tocat a cada un. I per fer això, cada un ha d'anar donant pistes fins que algú endevini quin és l'indret que li ha tocat. Per exemple, si a mi m'ha tocat Montserrat, no? sí. És una serralada prop de Barcelona, 40 quilòmetres de Barcelona. Tothom, el Montseny. Dic, no, el Montseny no és una serralada, per exemple, no? Veritat. No sé què. Dic, no, no és això. Llavors una altra. Es canta el Virolai. Rosa d'abril. Montserrat, molt bé, Montserrat. Llavors, quan l'endevinen, llavors s'agafa els apunts, el que s'ha apuntat d'internet, i diu, aquí es fa això, aquest monestir es va construir l'any tal, hi ha la moreneta, que és negra, no sé què, no sé què, no sé què. I així va. Ostres, que guai, no? Això. I coneixes una mica més dels països catalans o d'on sigui. És molt xulo perquè, la veritat, faig el que em dóna la gana. Faig el que em dóna la gana, llavors, com que ho faig amb gust, no em costa fer-ho. Hi ha una feina al darrere, això tot s'ha de dir, perquè s'ha de preparar. No pots anar allà i va, vinga, parlem. I ja Parlem està. de què? Parlem Clar, de què? parlem de què? Parlem de què? Com l'anunci aquest. Parlem i has- s'acaba l'anunci. Clar, hi ha d'haver-hi algun tema de fons, no? I llavors, a partir d'aquest tema de fons, desenvolupem una conversa totalment desacomplexada i que dona molts fruits, més dels que ens pensem. Interessant, molt interessant. Llavors, et faré una altra pregunta que no és la següent, però ja no faig l'enllaç. Sí, Bé, jo vaig viure al Brasil 10 anys, una mica menys que tu, sí. però 10 anys. Quan No, vaig ja és... tornar a Barcelona, jo vaig agafar una barrera lingüística perquè, ostres, va ser super difícil per mi agafar un altre cop com ho diria, la normalitat de parlar català o castellà a vegades, perquè em sortia el portuguès, sempre. Paraules del Sí, portuguès, l'accent del portuguès, o el portuguès del brasiler, no? I, ostres, era molt difícil, vaig agafar una parella lingüística i bé, va anar bé. I la pregunta que vull fer és, a tu et passa que confons quan parles portuguès et surt el català o quan parles català et surt el portuguès? O... curiosament, no. Em passa quan vull parlar castellà. Ah, amb el castellà. Quan vull parlar en castellà em surten coses en portuguès. És Mm, increïble. És el castellà que he perdut més. mm, Suposo Suposo no, és que és l'idioma que no toco a casa. clar, Quan truco a la família, parlo català. Quan estic aquí, parlo portuguès i català. Català amb qui? Amb la meva filla. clar. Però portuguès amb la meva dona. I Mhm. portuguès a tota la resta d'aquí, no? Menys amb un veí, que és català. Ja tinc un veí aquí a Ah, 3 sí? quilòmetres de casa, sí, i del mateix barri que jo de Barcelona. Mira com són les Que coses, coincidència, no? Increïble. En una ciutat que dius allà Jesucrist va perdre l'espardenya, Sí. doncs sí, hi ha dos catalans, el Rafael i jo. Ostres, ara caso. Doncs sí, el gran problema per mi ara és el castellà. El Castellà. castellà, jo intento parlar-li català a la meva filla, però de vegades també li vull dir coses en castellà, perquè
és un idioma important. És un idioma important. Brasil està rodejat de països que parlen aquest idioma i a part sembla que és el tercer idioma més parlat del món, no? O sigui, és un idioma important. Fora els nostres complexes i les Sí, els nostres nostres ben pensar. problemes nacionals són una altra cosa, no? Però clar, Exactament, exactament. Doncs molt això. bé, interessant. Bé, a mi em passava, jo confonia o sigui, tota l'estona. Fins i tot el castellà, que, bé, diferent de tu, a la meva casa es parlava castellà, i fins i tot el castellà era, com dirien, el castellà era un circo. Jo parlava castellà i sortia portuguès, i la meva mare deia, què? No sé què em passava. El que sí em diuen és que parlo cantant. Cantant. Que jo no parlava així abans. Bé, I això és això, una clar, cosa és que sí. el sotaque, no? Com diu, el sotaque brasileiro. Sí. I parlant d'això, tu com a català al Brasil, què t'agrada més i què t'agrada menys del país, del Brasil? M'imaginava que em sortiria aquesta pregunta. A veure, és difícil, És molt difícil. Perquè el que m'agrada menys, no ho sé, sincerament. No ho sé, hi ha coses que em fan ràbia, no? Ràbia, aquella cosa Sí, hi ha momentani. coses d'actituds de segons quin tipus de gent que no aguantes, no? Però n'hi ha a tot arreu d'això, això és normal, a tot arreu. Però dir una cosa que no m'agrada del lloc on visc, primera que és lleig. Ok. Seria lleig, no, dir-ho? Ah. Però la cosa que més m'agrada, mira, m'agrada molt la moqueca, Mm. m'encanta. M'agrada molt la moqueca. M'agrada molt el swing de la brasilera. El swing. M'agrada molt, sí, de la dona brasilera, Sí. d'acord? No, res, no vaig més enllà que això, és només visualment, no? M'agrada, el que més m'agrada del Brasil és la meva filla, evidentment, no? Evidentment. I, ostres, m'agraden moltes coses. Les maneres la manera de viure d'aquí és ben diferent a la manera de viure d'allà. Esclar, jo visc en una ciutat, com ja hem dit abans, una ciutat petita, que té 600.000 habitants, em sembla, 700.000 habitants, no és tan petita, no? Però és capital d'estat, no? És una capital petita, per lo que és Brasil, d'acord? I visc a les afores de la ciutat, al perímetre de fora de la ciutat. I visc entre el riu i el mar. I he trobat una pau i una tranquil·litat aquí, que és el que més valoro de la meva nova vida aquí. No crec que torni jo a Catalunya, no ho crec. M'ho pregunto moltes vegades i no ho crec. He trobat el meu lloc, crec. Sí. És això. És Molt bé. això. No, i aquesta cosa que dius, a mi, bé, jo vaig tornar, cap de la fi vaig tornar a Barcelona només per 2 anys, ara sóc a la Xina, però una cosa que sí que notava quan era al Brasil, jo era a Rio, i sí que hi havia coses com dius que empipaven i això i allò, però després quan tornava de vacances a Barcelona, sempre era a l'hivern, perquè és Natal, les vacances llargues del Brasil, Sí. i ostres, et donava aquesta... Tothom amb cares llargues, a Barcelona fa fred, tothom està El mes de seriós, està febrer, no? trist. Gener o febrer. Sí, llavors tornes al Brasil, que és l'estiu, i vas cap a Sí. Barcelona, hivern, tothom, no sé. I jo pensava, ostres, però, per què sóc aquí? Per què he vingut aquí? És veritat, Carles, això que dius. És veritat perquè jo ho he notat molt, sobretot des de... Quan ja portava 3-4 anys aquí, ho vaig començar a notar. No va ser de seguida, No Ah, va ser de seguida perquè desarrelar-te d'on has viscut tu sempre porta un temps, no? clar, I aquest temps, clar, jo tinc un altre tema, no? Era la meva recuperació de l'accident i tot això, que la vaig acabar fent pràcticament aquí. Jo vaig tenir l'accident el 2008, el juny del 2008, i el gener del 2010 ja estava vivint aquí. sí. Clar, jo encara estava de baixa. Jo vaig estar 2 anys gairebé i mig de baixa per l'accident. Mhm. I clar, jo portava 1 any i mig de l'accident i jo ja em vaig venir a viure aquí. Venia a viure amb la Regina aquí.
Però el que anava a dir, la manera de pensar de la gent, la manera de parlar-te, les formes, no? Les Sí. formes jo crec que és molt important, això, perquè sí, el català té molt de carinyo, és molt receptor i li agrada molt rebre gent de fora i tot això, però a l'hora de la veritat et portes a dins, el català és fred, Sí. el català és rondinaire, el català és crític, el català és crític. Sí. Jo ho soc menys. crec que ho soc menys. Llavors, això ho noto molt aquí. Aquí és més a la babalà, no? Vinga, va, ja resoldrà. Jeito brasilero, no? Sí. I que tampoc ha de ser això, no? No, clar. Però és més alegre. Mhm. Molt bé, això És ja alegre. ho vam Eh, notar, els dos. I la música, no? La música aquí al Brasil és fantàstic. És espectacular. N'hi ha de molt dolenta, però la que és bona és boníssima. Però Com ho has de boníssima, dir? però boníssima. Ah, I van crear com es diu? Com es diu? El, el, la bossa nova, caramba! La bossa nova és impressionant, no? Ara em diràs vell, que ets un vell. I és difícil. Bé, jo crec, el poc que sé de música és superdifícil de fer, una bossa És nova. impressionant, sí. I bé, ara que has dit música, la música brasilera normalment es canta en portuguès, clar. Tu, com vas aprendre portuguès? Va ser difícil, va ser fàcil, va ser llarg el procés o com Jo diries? tinc... Jo és que ja havia sigut casat amb una altra brasilera. Ah, Jo vaig estar casat el 2000 amb una brasilera de São Paulo i jo ja coneixia el Brasil, ja havia vingut aquí. Llavors jo, ara diré una paraula que no és molt catalana, no? Que és molt castellana. Jo xapurrejava molt el portuguès. xampurrejava. Okay. Xapurrejava molt el portuguès. Jo parlava molt portunyol, no? Com diuen aquí, el portunyol, el clàssic portunyol, i jo em pensava que sabia molt parlar portuguès i tal, i bueno, era un desastre. Però llavors ara amb aquest segon casament, quan ja vaig venir aquí, va, em va ser molt fàcil. Em va ser molt fàcil i suposo que va ser justament per això, no? Perquè ja havia tingut aquesta experiència antigament, crec, no? Ja el tenia una mica dins, el portuguès. Jo no he estudiat mai portuguès, no he fet mai una classe de portuguès, no he estudiat gramàtica portuguesa, i jo em vaig presentar, jo vaig estar buscant feina quan vaig arribar aquí al Brasil, això és curiós, I em van agafar un banc. Vaig treballar en un banc, Ostres. el Banese Card. Uh-huh. I me'n recordo l'entrevista que, bé, la primera, que clar, com que soc discapacitat, jo entrava en el cupo dels discapacitats, no? I aquí hi ha poc recursos per a aquest tipus de gent i tampoc no és que el nivell no sigui molt alt, intel·lectual, en general, cuidado, hi ha de tot, però en general. I és clar, jo ja havia treballat de xef i jo ja coneixia els fulles Excel i tot això, ja sabia fer servir un ordinador i tot això, i es van quedar sorpresos perquè no era normal. I després em van fer una redacció sobre les xarxes socials. Dic, ja està, dic, aquesta és la meva. De les xarxes socials, a qui he conegut a les xarxes socials? A la meva dona. La vaig conèixer per les xarxes socials, precisament, no? I vaig explicar la història de la meva dona. Mira si va enganxar, em van contractar. Ostres. Quina història, no? Una història. Segur que amb tropecentes mil faltes d'ortografia, però va ser un començament de començar-me a preocupar justament de l'ortografia i la gramàtica portuguesa, que llavors, totalment autodidacta, amb el temps ho vaig anar aprenent i no escric tan malament, crec. No, molt bé. A mi em passa una cosa, bé, no semblant, però una cosa així també, que quan vaig arribar al Brasil també no vaig estudiar portuguès. Això que dius, portunyol, i bé, s'assembla bastant al català i a l'espanyol, llavors vaig fent. Exacte. I quan vaig començar a fer el cursinho per fer el vestibular, a l'època, llavors, clar, era classe, era tot en portuguès, i jo havia de prendre notes, no? I de, ostres, això com s'escriu? I això com... Ah, què he dit? Com...
I quan llegia les meves notes, ostres, però un munt de faltes i de X o doble S o C trencada, no sabia com era. I ja vaig estudiar el portuguès, com ho diria? Vaig estudiar portuguès estudiant per fer l'examen de portuguès. Era de vestibular. Exacte. Però va funcionar, va funcionar. Sí, sí. Molt bé. I parlant de persones, la llengua és una cosa, les persones, um, quines diries que són les principals, o bé les diferències que tu notes, o en què s'assemblen i en què es diferencien els brasilers i els catalans? Home, t'ho he dit una mica abans, no? El jeito, no?, que en diuen aquí. Jeito. El jeito, jo no sé si... Aquesta entrevista qui l'escoltarà? Catalans, brasilers, de tot una mica, no? Jo crec que De tot una principalment mica. brasilers, però també hi ha catalans. Brasilers, llavors m'entendran molt millor, sí. Principalment el jeito, la manera de ser, no? El tarannà del brasiler. Més alegre, més indiferent, segons quines coses, més obert, perquè els catalans anem d'oberts i no ho som tant, I no ho som tant. I sobretot aquests catalans que han viscut tota la vida a Catalunya, no és una crítica, és la meva opinió, ho són molt més, ho són molt més. Jo crec que jo ho era, segur que ho era, i clar que l'accident ha fet molt, per la meva manera de pensar, ha fet moltíssim, però també ha fet la manera de viure aquí al Brasil. I bé, em prenc les coses amb més calma, segueixo sent sèrio, suposo, però no sé, busco la solució ràpidament abans de posar-me nerviós. Cosa que abans no em posava nerviós a la primera. I llavors, vulguis o no, també és maduració, no?, pel temps. O sigui que una cosa també porta a l'altra, no? No, però és veritat això que dius, és com més tranquil una mica el Brasil. No tranquil, potser. Exacte, Menys seriós, potser. El català és molt seriós. exacte. Um, molt bé. I... Ah, sí. Què et sembla a tu, aquestes persones d'altres nacionalitats, per exemple, brasilers, que volen estudiar català, específicament? Doncs jo els admiro una passada. Mm. Jo els admiro una passada, perquè jo els dic, escolta'm, a veure, què coi feu vosaltres aquí? Una llengua minoritària, no, minoritzada, perquè està minoritzada. Minoritària no ho és tant perquè 10 milions d'habitants no són poca gent, que és el que està estimat, no? Entre 10 i 12 milions d'habitants que hi ha de catalanoparlants, no? Que és bastant que molts països Sí. i que moltes llengües. Llavors, clar, la meva pregunta a ells és això, què coi us ha interessat del català per vosaltres estar volent aprendre català, no? I llavors ens diuen, és que el meu avi era català, és que jo em vaig anar a viure un any a Barcelona, és que jo me'n vull anar a viure a Catalunya, és que... I llavors em trobo el típic que em diu, no sé, havia d'escollir una llengua i el català em va caure bé. Diu, Em va caure bé. En tinc un que diu això, En tinc un que diu això. Sí. I el tio parla no sé quantes llengües Ah. i està estudiant el català i l'està parlant, es pot dir, de puta mare. Es pot dir, es pot dir. Ostres, que interessant. Em va caure bé. Sí, exacte. I després hi ha els que han vingut a viure aquí al Brasil, no? Els residents que volen mantenir el català, com aquesta senyora de 70 anys, 70 anys. que vol mantenir. 74. Amb 4 anys al Brasil. Molt bé, tenim 10 minuts, em diu aquí. Sí. Llavors, bé, l'última cosa, les últimes dues coses. Sí, això és interessant. Potser no tant per brasilers, no sé, però tu què diries a aquestes persones que parlen català? La meva mare és així. Parla català, però a l'hora de parlar els dona vergonya o es tanquen i ja no, parlaré portuguès o parlaré, no sé, espanyol. Jo els aconsellaria una cosa, i amb això sí que m'ho ha ensenyat molt, això del Catalunya Parla, no? Catalunya Parla m'ho ha ensenyat moltíssim. Parleu poques coses. A veure, que parli castellà, segueix parlant castellà, però quan parlis amb un català,
de 5 frases, una que sigui en català. Una. I la setmana que ve veuràs que te'n sortiran 2. I l'altra te'n sortiran 3. I al cap d'un temps acabaràs parlant totalment català amb aquesta altra persona en català. El que no han de fer, el que crec que no han de fer és negar-se a parlar-lo. Encara que sigui una paraula. Tarannà. Que és bonica aquesta paraula. Dic, m'agrada el tarannà dels brasilers. A mi me gusta mucho el tarannà dels brasilers. Ja és un començament. Molt bé, molt interessant aquesta opinió. Jo crec. I ho admiro molt, perquè són gent que sobretot la gent gran, no? Que no ha tingut l'oportunitat d'estudiar el català i no sé si serà el cas dels teus pares o de la teva mare, has dit, no? Sí. I, clar, costa més, vulguis o no, costa més. No, a la meva mare li passa, ella no és catalana, va arribar a Catalunya ja adulta, però ara amb les meves, amb les netes d'ella, que estudien a Catalunya, clar, vol parlar català, però li passa que es tanca, que bla, bla. Clar, que ho fa, diu paraules i tal, però a vegades li dic, mama, parla català, no hi ha problema, és que no, això no sé com dir-ho. Ho dius i ja està, i a veure què passa. Exacte. Però bé. Si no ho intenta, no ho farà mai. No, clar, impossible. Un idioma s'ha de parlar, si no no es parla, clar. Vull dir, i ara que ha entrat el castellà i això, ràpidament, que jo sé que falta poc temps per acabar, hi ha un altre programa que estem embarcats, el Rodrigo i jo, que és el Xerrem Amèrica. I és el mateix del Catalunya Parla, converses en català en línia, però destinat a persones de tota l'Amèrica Llatina. I jo, per exemple, en el meu grup tinc 4 brasilers i 3 mexicans. Mexicans, uau. I llavors està molt bé perquè hi ha varietat internacional, no? Acaba sent internacional i està molt bé perquè la interacció entre els brasilers i els mexicans és fantàstica, s'entenen molt bé. Volia deixar-ho dit. Ho dic perquè els mexicans parlen castellà, no? Sí. Llavors, interessant. Ho posarem a la descripció, això. Pots posar-ho. Molt bé, i per acabar, és una cosa curteta. Et diré unes coses, 5 coses, i m'has de dir el que tu penses, però ràpid, sí, sense pensar gaire. Ai. Vale, d'acord. Primera, un lloc favorit a Catalunya? Ostres, Calonja. Molt bé. La paraula favorita en portuguès? Poxa. Poxa. Molt bé. Poxa vida, poxa. Un menjar català? Un plat? L'escudella. No sé per què ho sabia, això, que ho diries. Una cosa que només has trobat al Brasil? La meva dona. Que romàntic. I una cosa, almenys una cosa, que els brasilers i els catalans tenen en comú. Ostres, ara sí que m'has enganxat. Una cosa que tenen, i ha de ser ràpid, a més això. Caga't, Manuel. Una cosa que tenen en comú els catalans i els brasilers. Cap. Cap. No ho sé. Una cosa que tenen en comú, no ho sé, que són humans. Bé, suposem que sí, no? Però jo puc dir una diferència, que una cosa que vaig trobar, potser no tots els catalans, però a la meva família passa. Al Brasil tu dius, anem a fer com seria a Barcelona, anem a fer un cafè, o anem a fer un tom, no sé què. I el Brasil dirà, doncs sí, o no, ara no puc. A Catalunya el que fan el primer, per mi, la meva experiència, mira el rellotge, vale. O no va. Tot va amb hores. Anem a fer un cafè? Sí. Vale. Va, dóna temps. Sí, però bé. Molt bé, doncs canviem. No sé se é difícil. Vamos para o português agora. Sim. Para mim, essas mudanças são difíceis. Vamos fechar o vídeo. Eu troco para o português para agradecer as pessoas que assistem. Tudo bem, então, obrigado, Sergi.
per l'entrevista. Obrigado também. Obrigado também. E vols dir alguma coisa mais para acabar? Não, obrigado a vocês todos que estão escutando também. Eu tento falar um português bom, aunque o sotaque me delata, isso não tem jeito. Mas estou muito agradecido de poder morar no vosso país. Ok. Muito bem, então é isso. A gente acaba aqui. Muito obrigado de novo. E fins aviat, com sempre dic. Moltes gràcies. Visca Um Catalunha, feliz visca Brasil. Adéu-siau. Adeu. Adéu-siau. E aí, o que vocês acharam? O catalão dele é muito diferente do meu? O que vocês acharam do português dele? Como vocês viram, o Sergi participa de uns projetos muito legais. A gente vai deixar na descrição do vídeo os links para vocês acessarem, caso vocês quiserem também participar. A gente mesmo vai participar no dia 12 de abril de 2023, né? Caso você assista isso aqui muito mais tarde. Gràcies per veure aquest vídeo i ens veiem al pròxim. Fins aviat!